Potser són desconeguts per al gran públic, però els especialistes ho tenen clar. Els pianistes que actuaran aquests dies a l'Auditori de Cala Ratjada són dels millors del planeta i tots participen a la primera trobada de pianistes del món. Els objectius del certamen són dinamitzar el turisme cultural d'aquesta zona del Llevant mallorquí i convertir-lo en una de les grans cites musicals de Mallorca. O sigui, és una aposta molt clara de cara en el món de la cultura, a veure si entre cultura i turisme ens ajudava a allargar la temporada. Això és l'idea. Una de les estrelles del festival és aquesta pianista, la nord-americana Suzanne Ziani, i que té al seu currículum 5 nominacions als Grammy i un Globus d'Or per la seva música. Per mi estar aquí avui és molt especial, perquè Chopin va viure aquí en George Sand i va escriure part de la seva obra. De fet, vull visitar l'espai on va residir Chopin i la seva dona, per això crec que és molt especial i màgica l'illa de Mallorca. 6 dels millors pianistes de tot el món han vingut aquí a Capdepera en aquest festival, que també serveix per inaugurar aquest auditori que té 400 places. Un nou espai per gaudir de la cultura. La propera cita amb els pianistes serà aquest dissabte a les 9:30 del vespre.